Vale, sí. Enxufem-li. Hòstia, em sento molt bé avui. Que bé. Està bé. En quin sentit? No, auricular. De l'altre no. De l'altre no. No. Va. Va. Dóna-li. Benvinguts a Déus i Simis. Què passa? Xin. Amb Albert Bazán i Marc Cadafalc. Dels arbres al cel, que comenci Déus i Simis. Estimades i estimats, benvinguts a Déus i Simis. Què passa? Jo també em sento molt bé Sí, avui. crec que estem forts amb els auriculars. Sí, això mola. Això mola. Contents estem de seguir aquí, un diumenge més, Hòsties. i més contents ens fa pensar que s'estan obrint les portes a l'època on l'Albert i jo anem a festivals i ens deixem tot el que hem guanyat amb el projecte durant l'any amb birres i cubates, Sí, que és és l'únic en què gastem els diners. Sí, l'únic pel que ens dona, no? També. També. Sí. Com estàs? Molt bé. Sí? Molt bé, la veritat és que sí. És dimecres avui, podem dir-ho. Bueno, és diumenge, Sí, però és dimecres. Però estic aquesta setmana estranya, però bé, estic bé. Molt bé. Ganes de festa. M'agradaria aprofitar aquest moment per anunciar els llocs on estarem fent la Déus i Gira d'enguany, que ara que s'acosta el bon temps. Dissabte 30 de maig a les 12 del migdia, Festival Maig, un gran festival que estimem molt. Estarem amb La Publicitat, ho podem dir, un grup que també estimem. Es pot dir? Es pot dir, Sí. no? Sí. Divendres 5 de juny estarem a la Festa Major Alternativa de Sarrià, Sant Gervasi, es diu, amb Potser Dimarts, que és un grup que també ens agrada bastant. Vale. I dissabte 6 de juny estarem al Futurfest de Girona, atenció, amb Gerard Quintana. Hòstia, és veritat. Això No molarà. recordava. Qui estigui per Girona, molarà. Ah, sí, has aprofitat aquest espai per fer promo, eh? Sí, una mica, de vegades s'ha de fer. Vale. I fins aquí podem llegir de moment, centrem-nos ara en el que toca, perquè tenim amb nosaltres una persona que ha cremat bastant els nostres auriculars en molts moments, això és veritat. La veurem al Festival Ambassat d'aquí unes hores, avui mateix, Sí. així com al Festival Maig, d'aquí un parell de setmanes també, i esperem veure-la a molts altres escenaris al llarg de la nostra vida. Greta Farello, no ha sigut fàcil concretar el moment d'aquesta entrevista, però les coses difícils acaben valent més la pena. Moltíssimes gràcies per venir, de veritat. A vosaltres. L'Albert ara crec que t'explicarà una cosa relacionada amb metàfores que mai s'acaben d'entendre. Sí, no sé què m'ha passat avui, que a sobre he escrit molt avui, eh? Va, doncs fes Faré la ràpid. xapa. T'explico ara com ve una persona a parlar amb nosaltres, després que el Marc faci la introducció parlant de coses superinteressants, com has vist. Jo explico una metàfora que crec que representa a la perfecció la figura de la persona que ve, perquè la nostra audiència entenguin clau Déus i Simis qui és el convidat o la convidada del programa. Doncs, estimats oients, per mi, avui tenim entre nosaltres la típica artista que descobreixes primer i que vols com a insígnia de la teva col·lecció d'artistes coneguts per tu abans que ningú. Saps per on vaig? Sí. La típica que en el moment que sigui reconeguda per tothom alçaràs el dit i diràs perdona, però jo la vaig conèixer fa molt temps. De tirar-te el rotllo. A tirar-te el rotllo. Doncs escolta bé, Simier, prou ja d'aquesta necessitat, no siguis pretensiós. Recorda que no ets més que els altres perquè el teu Spotify radar de novetats o Spotify ràdio de Rossowski es suggereixi artistes que el teu pare i la teva tieta no coneixen, però precisament la Greta té una particularitat afegida, no? Tot i ser una mena de cometa Halley que s'amaga pels forats i les nebuloses del panorama musical català sense voler ser vista ni reconeguda, és cert que té algunes similituds, sobretot físiques i congènites, amb una persona del panorama que no li permeten, malauradament, separar-se del tot. Això és veritat. Entenc que penseu, potser, que estic dient que s'assemblen a en Chico, perquè últimament s'assemblen una mica, però no, parlo de les similituds amb una dona d'èxit del panorama musical català. Aquest fet fa que aquest cometa Halley, que ets tu, Greta, tingui més dificultats per no ser relacionat amb un espai del qual potser no vol formar-hi part del tot, no? Per això, estimats, té coses bones i coses dolentes, segons qui ho valori. I agafant-me això, i anant-me una mica lluny, porto la metàfora més enllà, vale? Perdó, perquè això Porta-la. és un rotllo... No, veig que m'he estàs fotut intentant anar ràpid, No, però el que hauria de dir és això, vale? Vale. El que realment volia dir és això. D'acord. No sé si sereu conscients de què és Pokémon. Suposo que aquí hi ha algú que sap què és Pokémon. Home, tothom, no? Tothom. Jo era un gran fan, i la primera cosa que em ve al cap, Greta, quan penso en tu, és en una cosa que s'assembla força al cometa Halley aquest que estava explicant al principi, que és un Pokémon, però un Pokémon shiny. Sabeu que és un Pokémon shiny o no? Jo no sé què és. O què? Que sí, és un Pokémon que brilla. Pels Que- ignorants, el Pokémon Shiny són versions extremadament rares de Pokémons que tenen un color diferent a les seves versions originals. Imagina't un Pikachu, però vermell, vale?
Vale. Hòstia, no sabeu què és un Pokémon Shiny, eh? Bueno, Ets aquí a la sí, sala. Sí, el que brilla. Vale, sí, colors llampants, brillants i sobretot el que mola més d'ells és la poca probabilitat de trobar-los, vale? Una de cada 4.096 vegades es poden trobar aleatòriament pel mapa. És a dir, tu vas per allà per la gespa i un Pokémon Shiny Ho has només la buscat, pots trobar tot? un cop de 4.096, vale? Molt bon número. Allà bontes, per què ets un Pokémon Shiny, Greta? No? Et preguntaràs, i jo també m'ho estic preguntant ara mateix, però quan ho he escrit ho he entès, vale? Vale. Per què és difícil de trobar? Sí, perquè la música que fas no és per tots els públics, és d'aquelles que potser es necessiten 4.096 versions de persones fent música per trobar-se i perquè, sobretot, sí, ja ho has dit, Marc, ens ha costat un any i pico que poguessis venir a Déus i Simis, però ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit. Per tant, Que Greta, bé. llarga vida a tu i, com sempre, com deia aquell, gràcies Per venir. A vosaltres. Déus i simis. La teva ignorància no té límits. Bueno, Greta, com estàs després d'això? Perquè jo m'he perdut en l'univers. Sí, jo m'he perdut en un instant, però s'ha entès. Et Ah, consideres un mola. Pokémon Shiny? A veure, m'ha fet gràcia lo del vermell perquè avui vinc de vermell. Veus? És veritat. És que ho he dit per això, Llavors clar. està bé. Està bé. Suposo, no sé. Sí, bueno, una metàfora una mica potxa. A la qüestió... Jugaves a Pokémon? No, o sigui, tenia... La meva millor amiga va estar una època molt viciada al Pokémon GO. Hòstia. New Però és que Generation va de ser Pokémon. horrible per Que ara mi. torna el Pokémon GO, no? Crec. Sí, ha passat alguna cosa estranya. I que la gent torna a jugar i sí, tal. no sé per Jo què. crec que sempre la gent es pensa que torna, però Però mai acaba ja. d'arribar, saps? Un Ja, altre ja. cop. És com el típic joc que de primera sembla que pot molar molt, però que a la vida real no acaba de molar gens, 2016 va ser l'any, me'n recordo. no? 2016? Sí, Hòstia, fa ja 10 fot 10 anys. anys. Sí, sí. Molt bé. Bé, més enllà dels Pokémons, com estàs, Greta? Molt bé, encantada d'estar Home, aquí. I tant. Et fa molta mandra les entrevistes? No. No, pots Ah, dir-ho, ho eh? dius perquè ens ha costat tant que vingués, o què? No, perquè han sigut més qüestions logístiques, Sí, és però No, vull dir, tampoc en fas moltes. No, és per al temps, sobretot, eh? O sigui, no em fan mandra, realment. O sigui, sí que és veritat que no acostumo molt a fer-ne perquè com que m'haig de posar més sèria i tal. Ja. Bueno. També com que estava començant i havia d'entendre una mica qui era per poder mostrar-ho a la gent, Clar, saps? Molt bé, bastant intel·ligent per part No, teva. però bé, estic molt a gust. Estic molt a gust. Que bé. Greta és un nom amb força carisma, ja de per si. Sí. És com que tu has decidit no posar-te cap AK, no? Vull dir, Greta, a seques. Ja, és que al final vaig pensar com... A veure, estem a lo que estem, com que la gent que em coneix per tot el meu entorn familiar Clar. em dirà Greta, seria com molt raro que ara m'hagués posat qualsevol altre nom, saps? I vaig dir... No ho vas ni pensar, eh? Però No. tenies algun apodo o no? No, bueno, o sea... Però no familiar, dels amics, no? De la penya no, que o et sea, digui. els meus amics, les meves amigues de la vida em diuen Greti, òbviament, perquè Clar, tal. Greti. Greti també. Però al igual et poses Greti, saps? En No, plan- Uah, a mi no. m'encanta Greti. No sé per què. Sí, però com a artista, tio, clar, de tio, un carrer, però- Greti, clar. saps? Greti. És com que ja. minimitza, potser, Greta. M'imagino Sí. més com un grup. O sigui, Clar. Com un grup. Que Clar, es diu Greti. sí, exacte. Vale, vale. És que Si tu t'agrada el- Greti, tio, fes un grup. Que es El diu m'agrada Greti Greti. era el... Sabeu és que ara vist, hi havia un tigre com a un chiqui-parc que, o sigui, hi havia com un chiqui-parc a Mataró Bueno, que clar, tenia és que els un chiqui-parcs de tigre... Mataró- Clar, no els tenim molt controlats. Bueno, era un tio disfressat, òbviament, que la mascota del chiqui-parc es deia Greti, saps? Ah. Llavors és una mica raro Clar, com posar aquell nom, hòstia, saps? no, clar, seria estranyíssim. Sí, seria. Però llavors et deien Greti per al tigre de No, Mataró. no, per les risses, però clar, al final jo sempre ho he relacionat a això, saps? I és Clar. una mica raro. Ja. Clar. Greta Seques està bé, tu. Sí, Greta Clar, està molt bé. si et dius Marc, Clar, que és com et exacte. dius tu, seria una Clar, merda. has d'aconseguir tenir molt carisma per Bueno, que Marc... bueno, que hi ha un tio que es diu Marc, però clar, ho ha agilitzat amb M, B baixa, Clar. RK, Clar. una mica Més d'estil. rotllo trapero, Clar, sí. Miquel, exacte. hi ha un tio que es diu Miquel. Sí, però veus, té Clar. poc carisma, Esclar. aquest tio. Va. No, el seu nom, vull dir, ell Sí, està sí, molt sí, bé. sí. Com hem dit, Greta, tocaràs a l'Ambassat d'aquí Sí. unes hores. És veritat, d'aquí unes Exacte. hores. D'aquí Encara- unes hores. Encara es poden comprar Que hi entrades. ara serem, mateix, Nosaltres ara després anem cap allà. Ara Sí, estem sí. allà, no? Però Sí. clar, la gent podrà comprar entrades quan estigui escoltant això o no? Suposo que si no s'ha fet sold out, Sí, no? segur que sí. Llavors, en aquest concert interpretem que tocaràs cançons del nou EP que has tret, Exacte. que es diu Mi pena, mi oro, i que sona Ah, així. sí. Yeah. Hem de posar pocs segons, que si no, no ens ho deixen penjar a Spotify. No, és que últimament estem penjant Puto programes, Spotify, és estem que- penjant programes I de s'ho Spotify, tumben. però Sí. el segon, l'altre dia el segon. Ja. Llavors, clar, la gent diu, on està el capítol amb la Greta? Ah, doncs has de mirar-lo a YouTube perquè Spotify no el pots escoltar. Discutíem abans, Greta, sobre el nom de Mi pena, mi oro, perquè Ah, sí. en general hem escoltat l'EP i sí que té un so, almenys jo penso, força melancòlic. Totalment. En general. Però el títol Mi pena, mi oro és... Mi oro és mi pena? O és mi pena i mi oro? Vale, sí. O sigui, Una pregunta. anem aquí, no? Anem aquí. Clar, És una mica més... O sigui, l'EP no és un EP conceptual, de per si. O sigui, no va ser un EP que
pensés en fer aquest EP i ja tingués el nom i tal. De fet, va ser complicat trobar un nom, va ser una ratllada bastant forta. És el més difícil. Sí, i no, realment va ser com... Ho pots lligar una mica com a... Literalment, com mi pena és mi oro, saps? Com per moure't amb totes aquestes coses, al final et porta cap a coses maques sempre que passes per un mal moment. I també és una mica com aquest entrepàs de la pena i l'oro, com que ja... Sento que aquest EP és com un EP que està marcant un camí entre el codo con codo i El que ve. un possible àlbum o el que vingui. Epa. O sigui que és un pont. Exacte, sí, és un pont. Però llavors, tu i jo al Bosc que discutíem? Quines eren les opinions que teníem del nom? Que era mi pena, mi oro, que és Que tu deies que... la dualitat, no? Que alhora és mi pena i alhora és mi oro, no? Exacte. Jo deia que això. mi pena és mi oro, per això que comentava la Clar. Greta. Realment ja us podria tenia, ser les dues coses. Clar. Podria ser que mi pena és mi oro, O podria dues ser coses de la separades. pena a l'oro, saps? Clar. En plan, com que no té un concepte per si, va Ja, ser com, ja. a veure, realment va ser que el nom, en plan, que el nom està guapo i punto, saps? També. I I ja està. ja està, saps? 2025 àlbum, 2026 EP. Sí. Àlbum curtet. A Sí, veure, com és és que això? Què ha passat realment, o sigui, per mi el Codo con Codo era un EP, perquè és un EP molt curt, és un àlbum molt curt. 7 cançons. El que jo, que el penjo amb el DistroKid aquest, que Sí. és una plataforma una mica cutre, Sí, en parlarem d'això. ara us explico, m'ho va marcar com a àlbum. I com és una plataforma així com que tu penges tu independent i tal, no ho sabia canviar, vaig dir, Clar, però realment és un EP. és un EP per mi, i sempre que ho he fet a l'Inside Tot és un EP, el que passa que l'Spotty posa que és un àlbum, però, Ah, sí, però no. O sigui, Però és interessant, no?, els conceptes aquests d'EP i àlbum, com que els artistes On està la s'ho prenen línia, molt no? sèrio, no? Sí. Això, no, perdona, això és un EP, això no és un àlbum, eh? Perquè És com quan que fas és l'àlbum és com Clar, l'àlbum. vas a fer una cosa grossa, no? Clar, exacte. O sigui, tu Ja. sents que l'àlbum encara està per Encara arribar. està per Sí, totalment. O sigui, al final crec que l'EP, el Codo con Codo, era una molt bona manera com de presentar-se i de com de tocar diverses coses que m'agradava fer en aquell moment i fer un recopilatori, saps? En plan... I a l'àlbum jo crec que és una cosa com que li tiraré molt més de carinyo i molt més de temps, segurament, saps? Et va sorprendre, però, l'èxit de Codo con Codo? Perquè em va tenir molt per ser com... Home, sí. Per ser el primer EP. Sí, o sea, crec que m'he donat compte com a l'any, saps? O sigui, Ja. com que al final no vaig mirar-ho molt, o sigui, em preguntaven els meus amics i tal, i jo deia, bueno, tu, està anant com al principi, com els primers minuts, dic, com està anant com el màxim bé que jo m'esperava, que volia realment, com de saber que la gent que estava esperant algú de mi, com que li havia agradat, saps? En plan, que això per mi és el més important. I, bueno, després, un any més tard, sí que he vist com en plan, hòstia, que hi ha temes que hem Has tornat posat a mirar heavy, els números? saps? Sí, en Hòstia, plan... aquest va rebentant. Sí, Pues segurament el d'Usted era jo totes. Sí, no? Uah, és que el vaig cremar sí, com un el malalt. d'Usted va ajudar molt Sí. amb l'EP, la veritat, i estic molt contenta. Era un tema que no volia que sortís, que va Com? ser el Martí, el jugador i el Chico que em van insistir un munt per acabar-lo. O sigui, Però que... si és un temón. Sí, però jo estava ratllada aquell dia amb la... Vaya merda de tema. Per què no t'agradava? No sé, no m'agradava. Ara m'encanta, m'encanta tocar-lo en directe i sort que el Chico i el Martí em van apretar. Però jo no volia que sortís, o sigui... Quina és la teva preferida de l'EP? D'aquest? D'aquest. De l'últim, perdó. Del Codo con Codo? Del primer del EP primer. que Del primer figura EP? com a àlbum o de l'EP? No, de Del Codo con Codo. Codo con Codo. 100% del tema. Perquè és com... Crec que resumeix molt bé l'etapa que jo estava en aquell moment i per això vaig ficar el nom a l'àlbum, així. O sigui, l'EP. Joder. Considero que és un gran àlum, EP. Sí? Ho considero. Sí. Gràcies. Està molt bé que ho diguis. Segell Deus i Símia era bon àlbum. Ah, sí? L'has ficat un Està bon provat. segell? Sí, està aprovat. No, és que em va agradar. Mira, de fet aquí s'ha Que guai. apuntat una cosa molt interessant sobre les portades dels àlbums, que estic a punt de dir, però que et deixo perquè l'has escrit tu, aquesta pregunta. Llavors, Gràcies. te la mereixes. Això de va. vegades jo et robo les preguntes. Sí. Aquí has estat bé. Sí, avui he mirat les dues portades de Codo con Codo i Ojo de... que ve fumada, jo crec. Vale. No sé, A veure. i de Mi Pena Mi Oro. Perquè he trobat que tant la portada de Codo con Codo com la de Mi Pena Mi Oro tenen bastantes similituds. Vale. O sigui, en les dues hi surten dues figures com estirades, Sí. la primera donant-se de la mà i la segona, una d'elles ets tu i l'altra és com el típic Sí. monigote del pàrquing i esteu com separats per una línia Sí. del terra. Llavors he pensat, això està fet expressament? Que s'assemblin una mica? No s'assemblen tant. No, però hi ha un concepte ja Hi ha que un es pot concepte, unificar. dues figures allà, Sí. o és aleatori? No, No però, què? O sigui, no està fet a propòsit. O sigui, realment. fumada, va ser fumada, pura vale. potra. Vale. Però sí que és veritat que després quan en el segon que ja quedava res per penjar l'àlbum i tal i teníem la portada i tal, el Didac, el meu amic, m'ho va dir en plan com tu i a part s'assembla lo del Codo con Codo i tal.
i va ser com, hòstia, perfecte, saps? Igual s'hi que amb va el nom de encaixar. Codo con Codo, Mi Pena, Mi Mi Oro, Oro. saps? Clar, Totes rima. aquestes coses. Però no ha sigut a propòsit, la veritat. Jo, bueno, mira, però pues està bé mira. que ho hagis vist. No, Marc. jo, Sí. jo pensava Tu que sí que digue'l. ha sigut a Està guai, queda Tu propòsit. guai. digueu, si has A d'analitzar... més que hi hagi la línia com que et separa, no? Sí. No, té tot el sentit del món. Una cosa que ens agrada o que ens ha sorprès també d'aquest àlbum, d'aquest EP, és que hi ha 0 col·laboracions, que no estem massa Sí. acostumats a que passin aquestes coses. Tu ho has fet perquè s'ha donat així, perquè ho has volgut molt fermament o per què? Bueno, no, perquè al final crec que... O sigui, hi ha molta gent que em sembla supertalentosa i m'agradaria fer coses, però encara estic com... És super recent el fet que estic traient música i com volia fer encara com més recopilatori de música només meva, saps? Bueno, que al final sempre no és meva perquè estan els productors allà i l'he fet amb ells també, però també crec que com a l'hora de col·laborar amb algú mola com que aquesta persona pugui entrar al teu catàleg i aprofunditzar amb el que has fet, saps? Com fer una col·labo amb algú que té 2 temes, està bé, però també deixar-me conèixer i que la gent opini sobre el meu projecte, saps? I és un projecte també que és molt col·lectiu, no? Perquè no sé en quin... Si el Chico i el Jove Drai també han estat aquí, o no? Aquí A està, codo con codo, el sí. Xigu en aquest EP no està, Vale. però està el Jove Drai, està el Didi, el Blau Fosc, que també fa música i és un amic meu de Vilassar també, és amic del Martí, i està el Jordi Rica, no sé qui és. És un El altre Jordi Rica productor, no sé qui és. treballa amb el Rally també, Ah, sí? el productor del Rally, que també són d'on són, tio? No sé, de Maresme. No. Ah, no? D'Igualada. D'Igualada. Sí, exacte. El Rally és d'Igualada? Sí. Hòstia, sabia que era català però no d'Igualada. Bueno, que en tot cas, que pel tipus de Ah, música vale, que sí, fas és és com veritat. que prenen molta importància també com la Totalment. part de La producció. penyita. No, Sí. totalment. O sigui, són tot en aquest àlbum per mi, en plan... Literalment, a nivell també creatiu i tot, ells han tingut com molt a veure. Ha sigut un àlbum que l'he fet amb ells, literalment, o sigui... I això mola molt també, saps? Perquè al final com fet el teu projecte és com algo superindividualista, saps? I com tenir penya com de tanta confiança, al final som tots amics, ens hem fet... El Ric era l'únic que no el coneixíem, però s'ha integrat que flipes. Sos més segura, no?, de les coses que fas, també. Sí, i ens ho hem passat molt bé, A sobretot. part. Doncs mira, a mi això de les col·laboracions m'interessa, perquè ja que parlaves de l'àlbum, tu et veus com que al teu primer àlbum hi hagi col·laboracions o no? Si ets un artista de 0 col·laboracions en aquest sentit? No, sí, podria. O sigui, realment si Però sorgeix tens- una col·laboració que encaixa i tal, 100%. Vale, noms no tens, al cap? No, que va. No perquè me'ls diguis, No, sinó sí. per tu, no penses coses. No, o sigui, sí, hi ha molta gent aquí a Barcelona que m'agrada molt el que fa i vull anar a l'estudi amb ells, però d'aquí pensant en plan, faré aquest àlbum i hi haurà aquestes 3 col·labos i tal, no, encara, ja veurem. Vale, l'Andrea està dient que si pots torçar una mica el micro. Ah, sí. Ai, ja Aquí. està, vale. Ara ja està. Perquè se vegi el jeto, no? Bàsicament. Que està aquí, amagadeta. No passa res, no Amagadeta, passa res. No, doncs una cosa interessant que has comentat abans, que hem passat una mica per alt, és el tema de que penses els teus treballs, així com una mica independent. Sí. Si la gent es fixa una mica en les coses, a baix dels àlbums posa t'agraden normalment molt per qui aquestes està coses. distribuït o per qui està... El teu segell és... Això, m'ens expliques una mica com funciona? És bàsicament que tu dius, mira, jo em fico així i ho publiques com per on? Per on has dit? És el DistroKid, és com una plataforma Vale. de merda. Típica literal. distribuïdora de quan comences i penges un Que tema. a pagues Spotify, 5 pavos? Els que és siguin, sí. literal. No, Ah, sí, per allà, O sigui, jo crec que va per allà la cosa. Tinc la subscripció que està anual, que és Però s'emporten ridícul. alguna aquesta gent, dels teus No. temes? Ah, O sigui, el només tu bo els és que distribueixes. Ho pagues. I... pagues aquests diners, que és una parida, i tu fas tot tu. Però tot també és com escriure les lletres, Buah. posar-les a tempo, a l'Spoti, Per això no n'hi ha, no, ara, encara? Clar, alguna sí, una no. Ara És que t'has no de- s'escriu t'has de com posar una pal, tarda. tio, t'ho juro. Fa molt de pal. Però, lògicament, et deuen arribar ofertes de gent per fitxar-te. Tampoc creguis, en veritat, No? Crec que no. O sigui, No, Però voldries? Potser Però sí. tampoc t'interessa, potser. No, és que realment jo estic com super chill amb el que estic fent. Estic super contenta com de fer la meva música. No hi ha aquesta intenció tampoc heavy de patar-ho o firmar amb algú que m'elevi fins tal, sinó fer la música que m'agrada i mentre el poc que em doni aquesta música, pues, per què li haig de donar a un altre, saps? Si m'ho puc quedar jo tot. O sigui, bueno, entre els productors també, òbviament, saps? home, sí. No, que els crèdits sí que estan posats, també ho podeu veure. Al final de mes un sobre a cadascú. i ja Exacte, està. i ja està, no? Sí. Una cosa que sí que fas és fer les cançons en castellà. Això Sí. sí, això sí. Llavors, és per alguna raó en concret? Mira, va ser 100% al principi
per desvincular-me una mica de la Irma, tot això que veníem. Això ho vas dir. Això ho vas dir a algun lloc. Ah, sí, ho vas dir, Sí, o sigui, va ser sobretot això de desvincular-me una mica de que al final ella és una popstar aquí, saps? I al final està molt heavy dintre d'aquest mercat i sentia que era com en plan, joder, o sigui, és que si ja ens assemblem i tot, o sigui, si cantem amb el mateix... O sigui, com que ella ha ocupat molt aquest espai, saps? I al principi vaig dir com... Vaig a tirar jo per aquí i tal, també és veritat que jo sempre he escrit en castellà, també tinc cançons en català, però sempre he escrit en castellà, i també com que tot això va anar a l'hora de com jo em vaig començar a desenvolupar l'estudi, saps? I no és una cosa tan pensada realment, cada vegada que vaig a l'estudi em surt escriure en castellà, però sortiran temes en català, jo crec. Sí, no tanques portes al català. No, clar que no. A part és que al final amb l'equip de treball que tenim tots parlem català entre nosaltres i tot perquè som d'aquí. I sortirà, saps? En plan, No se't fa raro, llavors? Com tot el rato parlant en català i de sobte et fots allà davant del micro i fots en castellà? No, perquè és que al final quan jo escric és un moment molt introspectiu que me'n vaig a fumar un pit i arribo amb el textaco fet i sí, la dinàmica és aquesta, eh? Sí. Surts, vas a escriure? Literal. Clar, perquè les sessions de producció i composició us pilleu una casa i aneu allà a fer retiro? Sí, o sigui, és molt guai perquè vam tenir un contacte d'un noi que es diu Joey, que el seu amic tenia ja un estudi a Cambrils, que és que té la casa, té una casa i té un bungalow al costat. I al costat del bungalow hi ha un estudi de gravació, que el va fer por amor a l'arte. I vam conèixer aquest noi a través del Martí del Jove Dry i vam parlar amb ell quan jo estava començant que volia fer el codo con codo i tal, i ens el va deixar superbé de preu, supermajo, ens va fer un favor, i ja hem fet com molta relació. I aquest EP també vam tornar allà. I està superbé el lloc, o sigui, és que te'n vas allà, o sigui, literalment del bunga a l'estudi de l'estudi del bunga. Clar, no, és que aquell bunga també té tela, però ens hem passat molt bé, allà. Sí, en aquest sentit, més enllà de l'idioma, et veus com més connectada amb l'escena de Catalunya que la de Catalunya? O no? Tipus de Madrid. Tipus de Madrid. Tipus de Madrid, per exemple. Tipus de Madrid, no? Per dir alguna cosa. No tan més connectada, o sigui... Musicalment, no? Potser. Sí, o sigui, realment escolto de tot. Escolto molta gent d'aquí també, que em sembla molt guai el que fa, i gent de Madrid també. O sigui, al final, ja no de Madrid, sinó en general, o sigui, com del món, saps? En plan, com... M'agrada molt la música d'aquí, m'agrada molt la música a Madrid. A Madrid també hi ha molt bona música i hi ha molt mala música també, com a Catalunya. Però jo què sé, ara per exemple estic com molt més centrada com amb l'escena aquesta de Nova York i tal, que m'ha introduït molt el Rica també. Hòstia, i quina és aquesta escena? No, com que ja... És com si fóssim cromanyons nosaltres, no? Hòstia, què? No hi ha res més enllà de Ginestar. No. La gran capital. No, com Nova York, Los Angeles, aquesta gent que fa com aquest pop així com una mica més alternatiu. Hi ha una noia que es diu Sofia Estelle, que m'agrada molt el que fa, que és canadiense realment, i m'ha inspirat molt amb l'estètica de l'EP i tal. Que me la va ensenyar el Rica, després també ha estat tota aquesta movida de la gent Channel Beats, en plan, com que realment és com que sento que, per exemple, a l'escena a Madrid sí que hi ha un moment com que em va motivar molt i em motiva molt, però que sempre em mola molt més com anar investigant més enllà, saps? I és lo guai, saps? I et quedes sempre com el mateix lloc, que és una mica avorrit. Clar. Hauríem d'investigar l'escena de Madrid, nosaltres també. De Madrid? Sí. És xula l'escena de Madrid. I la de Nova York? Home, no, amb la Sofia Estelle, no? Sí, Sofia Estelle. Ojo, va venir a Barna, fa poc. Va estar top. Anem tard. Sí. L'Under Jove, que potser representes tu o el teu entorn, com per exemple el Jove Dry, sí que teniu com un so molt característic, que jo veig relacions i dic, hòstia, doncs això sona bastant similar. Creus que hi ha una raó de ser per la qual aquí a Catalunya costi més d'entrar en aquest so, potser? O que el públic estigui més adepte a aquest so? O potser no ho sents així, i ho dic jo perquè... Però perquè dius que en algun altre lloc sí que funciona millor? Sí, per mi sí. Bueno, molts cops aquí anem més tard, en general, amb aquest àmbit musical, d'una manera. Hi ha molta gent fent coses molt guais i fent moltes propostes xules, però sembla que costa que aquesta gent entri i això fa que el públic més general s'acomodi en una certa música molt concreta. Però, no sé, en plan, crec que és qüestió de temps, saps? En plan, al final que a Madrid ha arribat i aquí arribarà. En plan, hem d'educar una mica el públic en aquest sentit, potser. Sí, o sigui, també jo crec que és generacional, segur que hi ha xava... Bueno, i
espero que hi hagi nois de 14 anys que tenen ganes d'escoltar música en català i que estiguin escoltant el Martí, el Jove Drai, i que els hi flipi i que quan ells vulguin fer música també els pin de referents, saps? Al final és com que venim d'uns referents que també han servit per moltes coses i han fet una indústria molt xula que ara que portarà cap a un altre lloc, saps? En plan, i cada vegada estarà tot més extès. O sigui, jo crec que fa 6 anys o tal expliques ara a algú com que l'escena que hi ha ara, saps? I com els sons que es fan ara i tal, i segurament ens hagués explotat el cap. I ara és que ho tenim inclús cremat, saps? En plan... Espero que sigui així, també, en un futur. Bueno, doncs a veure si pot créixer una mica l'escena, perquè Sí, també ens mola molt. segur que sí. Anem amb un altre tema del nou EP, que també ens agrada, i l'escoltarem 5 segons, i la gent ja que el vagi a escoltar a Spotify. És aquest. Ara, que poc. Bueno, és que no ens la podem Parlem jugar. una mica i tornem, va. No, no ens la juguem, no ens la juguem. De veritat, és Tombaran el que vídeo. no sé quants segons permet, ho hem de mirar. Mi habitación és un tema que ens ha agradat bastant. Sí, que l'has escollit tu. Sí, m'ha agradat. Sí. Perquè el que volia comentar és que musicalment jugues, atenció, amb certs recursos harmònics Sí? que a mi em funcionen molt quan escolto música i quan hi ha aquestes coses com, no sé, amb Usted també em passava, com la pujada de l'estribillo i tal, pensava, ai, això m'agrada, quan algú té com un punt així més musical. Arrisca una mica, no? Bueno, arrisca, no sé si seria arrisca, però... Digues arrisca. El que vull dir és que en aquesta cançó es nota, i en l'EP també, i en la teva música en general també. Llavors, la pregunta és, ja pregunta. musicalment, et formes o t'has format? No tant com m'agradaria, la veritat. Realment, tota l'harmonia, o sigui, l'harmonia dels temes d'aquest EP, la majoria, en plan, els ha tret el Didac, el Blau Fosc, el Martí i el Rica. O sigui, jo sí que tinc la oïda de dir, mira, això m'agrada, això no m'agrada, i al final jo vaig estudiar harmonia i tal. Clar, tu vas al taller, no? Sí, però a mi sempre m'ha faltat aquesta cosa d'estudiar un instrument harmònic, saps? Com que... Però feies algun instrument de jove? Jo tocava el saxo. Mira com jo. Com Sí. ell. Clar, jo tocava el saxo, però... Clar, poc harmònic. Sí, saps? Ara em fa ràbia. Però 100%, ara és que em vull apuntar a tocar la guitarra. Ah? En plan, 100%. En plan, sí. Guitarra, No La piano, guitarra. per exemple. No, la guitarra. El piano, tio, el veig molt difícil i a part és com que... Més que la guitarra? Sí, o sigui, com la guitarra com per defensar-te. O sigui, Sí, vale, la tocar com defensa els és més típics fàcil. 4 acords de merda. Per tocar en els bolos. Sí, Clar, ho o per fas per això. regalar-me, saps? O sigui, també com aquesta enfermedad així, el Magui, tota aquesta penya que toquen tan bé, és com que tens ganes de tocar-la, saps? I no sé. Però sí que és veritat que no vas al taller, no? O vas fer una mica de taller? Sí, vaig estar al COS, al Raval, vaig fer les proves d'accés, vaig entrar, vaig fer el primer d'esto, ja em vaig firar. Per alguna raó, perquè la vida ja no et donava de sí o perquè et va començar a fer pal tot l'ambient acadèmic? Sí, no, la vida sí que em donava de sí, perquè al final tothom curra i estudia alhora i la gent s'ho munta, saps? Més per això, en plan... Jo vaig entrar a fer songwriting i vaig tenir molt poca paciència, diguem així. Com que no estaven fent el songwriting que jo m'esperava, tal, i per altra banda vaig començar a fer tot això de la música i tal, i vaig dir, mira, vaig a parar un moment, vaig a fer la meva música, saps? I la intenció també era com a l'hora formar-me, saps? O sigui que, a veure, realment aquest any ho he deixat apartat, però el que et dic ara, per exemple, m'agradaria molt retomar això com d'aprendre a tocar la guitarra, un instrument harmònic i repassar com tot el que em van ensenyar d'harmonia, saps? Perquè al final és com que em van ensenyar moltes coses que no sé aplicar ara mateix, saps? En plan, si m'ho expliquen i tal, ho entenc, però no tant com m'agradaria, ja em fa ràbia, saps? Bueno, sempre pots anar... Sí, total. Ho farem. Per aquest àlbum ho farem. Va. Ara, Vinga. exacte. Guitarres, hi haurà guitarres. Sí, Tocades per la Greta. exacte. Quan va venir la Irma, que va venir fa un parell d'anys ja, que quan se m'ha dit aquesta informació... Sí. És heavy, eh? m'he T'has tret. abrumat, Sí. Ho tenim gravat. Ens va dir això. A veure, som fans de la Greta, nosaltres. millor. Què passa amb la Greta? La Greta traurà música individual o no? És una pregunta que li hauria de fer ella. Jo no ho sé. I si li preguntéssim a la Greta, què ens diria? No ho sé què us diria. O sigui, la Greta és una música que flipes, o sigui, per mi és el talent de la família, la veritat. O sigui que sí que traurà música, segur. Però no ho sé, en plan, perquè sí que és una persona que està estudiant, en plan, ella està al taller de músic, té la seva vida, ho la seva estava, bola, i no sí, sé si com té plantejat fer música, saps? Hòstia, no recordava això. Jo sí. Lo del taller? No, en plan aquest moment. Jo sí. Diu que ets la que té més talent de la família. No. Estàs d'acord o no? No, que va. Zero. No. O sigui, jo crec que deia més aquest rotllo de que al final jo encara no havia despegat ni... O sigui, amb el Cita com no havia tret les meves coses
i que ella sempre m'ha donat l'empujón i ha confiat molt en mi, saps? Però clar que no. Es feia la misteriosa, en aquell moment deia, no, això Ja, no ho sé, és que no havia tret res A encara. veure, que haig de dir que jo ho vaig portar tot molt Ja. misteriosa també, com a nivell familiar i tot. O sigui, També amb la família? Sí, o sea, sabien que estava fent coses i tal, però tampoc hi havia com una intenció supermarcada. I també com el fet d'estudiar al taller, a mi em va servir molt bé d'excusa, en plan, no, encara haig d'acabar el taller, llavors així ja veuré què faig i tal. clar. No perquè hi hagués pressió, però com la meva pròpia pressió que jo em vaig posar a mi mateixa. Llavors jo crec que també per això, en cert punt, quan vaig començar a treure coses, vaig pillar com la força de dir, vale, pues això ara a nivell acadèmic no m'interessa i ja no em vull protegir amb aquesta excusa com per no fer el que m'agrada, saps, sobretot. No vas avisar a la família que estaves a punt de treure un tema? No, No, vas això- treure de sorpresa o què? No, això sí, però com que jo anava gravant, quedava amb el Martí, però fins que no estava tot com molt ja ready no vaig dir res. Es va celebrar aquell dia quan vam saber que Greta trauria un tema, no? Sí, Que bé, que bé. I confiàvem, també Que et bé. dic. Home, sí. Sí, sí. O sigui, en el moment que apareixes a una cançó amb la Muixca i una cançó també d'aquelles de Nadal que van fer, que també vas cantar un rato, no? Sí, és veritat. No recordo com era la cançó ni com Hòstia, feia, però, sí. Hòstia, quin gran àlbum aquell. però et va costar fer el pas o no? Sí, o sea, mira, per exemple, el de la Nadala, en algun moment sí que va haver una mica la ratllada aquesta com de, ostres, anava super taja no, però estàvem liats allà en aquella casa. clar, Estàvem en una casa com els de 31, els de Flashy, la Irma, jo, el Roots... Bueno, clar. I Aquesta casa passen coses. clar, Sí. 4 del matí, va, tira't algo, va, tira't algo. Tal, es guarda la demo, tal, i de repent... bueno, que això sortirà, tal, saps? I jo vaig dir, mira, saps què? És igual, perquè en algun moment havia de sortir alguna cosa, saps? Però al principi va ser com, buah, tant de Bueno, va temps ser fent un màquina petit- interessant, saps? I... Un petit spoiler. Sí. Sí, va dir spoiler, un Sí, precedent. graciós. A part que ells són els millors, o sigui que em fa il·lusió, en veritat. I el fet de que tinguis com part de la família que ja es dedicava a això i amb molt musicalera i també com molt coneguda, en plan, va fer que et comparessis amb elles o no? Clar, 100%, 100%. O sigui, aquí va ser la ratllada. Jo crec que realment, bueno, no sé com m'hagués anat, però com que si elles no haguessin fet el pas, sobretot la Irma, perquè al final són bessones. Bueno, Clar, és que hi ha aquest factor afegit. Bueno, també, i que tu cantaves amb ella, feies gira amb ella. Sí. O sigui, jo crec que potser hagués fet el pas abans, saps? Com que m'hagués motivat abans. Però al final agraeixo un munt, com que... O sigui, durant un temps em vaig castigar molt o em vaig tenir com... No molta ràbia, però com tristesa o vergonya com de fer coses i com de no haver sigut jo, ella, saps? En plan, per què li ha tocat a ella i no a mi i tal. No amb la Irma, en plan, enfado, però com, joder, que injusta és la vida, no sé què. Que al final estan vivint algo molt xulo, saps? Jo la veritat estic superagraïda, tio, perquè és que he tingut un munt de temps d'avançar tot el que volia fer, saps? I com de tenir la calma de dir, vale, no, vaig a pillar el Martí, que és el meu amic de tota la vida i que m'encanta el que fa, i vaig a fer la música que a mi m'agrada i vaig a veure, saps? I també al final crec que tant la Irma com l'Alba s'han emportat com moltes hòsties o moltes coses dures a la indústria que com elles se les han emportat, jo ja n'he pres això, saps? En plan... Clar. Així que al final és tot Clar, bonico. clar. T'han amortiguat una Bueno, mica. clar, és que això, Total. la primera gira o la segona, no sé quantes, tu estaves allà també. Clar, sí, sí. I no, ho vaig fer superbé, la veritat. Però va ser difícil separar-t'hi d'això? O sigui, d'alguna manera també estaves com bastant acomodada, no? Allà. Total. El moment que sabia que trauria música va ser en plan, que just va coincidir molt en que s'acabava la gira de la Irma i ja començava a fer àlbum de Nova Bossa i tot això, va ser el timing perfecte, en veritat, com per dir, mira, fins aquí, en plan, com tu vols que se't reconegui per lo que fas, òbviament mai et podràs treure com la motxilla aquesta, que al final jo estic superagraïda de lo que m'ha tocat, tinc un privilegi que flipes i estic, joder, jo què sé, toco l'ambassat el diumenge, saps? En plan, vull dir, Això com està que guapo. soc realista de que segurament a la gent li agrada la meva música, però que m'he saltat anys de carrera d'algú que comença des de zero, saps? Però sí, en plan, va ser una decisió, en veritat, difícil, però alhora va ser com, va, vaig enviar aquest pes a sobre, tio, i crec que també per la Irma és millor, saps? Perquè ella ha de tirar sola i jo també, i ja està. Saps? En plan, M'interessaria saber com es va formar la conversa, saps? Rotllo, li vas enviar un WhatsApp i dir, mira, hem de parlar. no, va ser pitjor. Estàvem a Londres, que vam anar amb la Irma a tocar a Londres, de fet. I estan fent un passeïto per allà per un parque. I la... Que romàntic. Sí, literal, que estàvem com amb la meva germana, la meva mare i tal, i estan fent un passeïto, i la Irma i jo. I em va pillar la Irma i em va dir, bueno, què, tia, que
ja m'ha dit la mama i la Paula que tal, que se'ls havia escapat, saps? I jo, Hola! jo soc una persona que molt malament peco molt de que prenc una decisió, em costa molt prendre-la, la prenc i no la comunico. O sigui, és a dir, en plan, el meu cap ja ha fet el clic i tothom ho sap. Saps? Faré música però no li diré a la meva família. Exacte. I res, en plan, i jo vaig ser com, hòstia puta, que no li he dit, saps? Vaig dir, sí, tia, tal, no sé què, i em va dir, tu, pues que bé, m'arreglo molt endavant, saps? Però sí, va ser bastant random, la veritat. Bueno. Londres, gran Sí, a espai per Londres, comunicar saps? coses. Sí, allà, fent passeïto. Plovia? No, Escolta, mira... no plovia, no plovia. Canviant una mica de tema, si mirem cap endavant i cap al teu futur, t'imagines algun objectiu de... M'agradaria... Bueno, ara comentaves com que vols fer un àlbum com ben fet i tal, però més enllà d'això, t'agradaria com, fer això, tocar aquí, col·laborar amb aquesta persona. No sé, què t'imagines? Tio, m'agradaria molt, o sigui, fer una gira fora d'Espanya, com del pal. No en plan soc una popstar i tothom em coneix, sinó com aquest rotllo com del pal, pues això, el que us deia de Nova York o a qualsevol... O sigui, m'enveja, per exemple, el de l'Alba em fa molta enveja que se'n anés a Xina, tio, a tocar. En plan rotllo com que se'n va anar com a 2 ciutats diferents i tal. Crec que és una cosa que t'ho juro, en plan, per molt que ningú ens negui ni res, com aquest rotllo com de girar i com amb la banda i com... Bueno, de fet, el Jove Dry va anar també a Sud-amèrica, no? Sí, el Martí, per exemple, sí, va estar a Colòmbia i a Mèxic tocant. Això també està molt guapo. Això, tio, o sigui, jo crec que és una cosa que m'agradaria molt, la veritat. O sigui, da igual que ningú sàpiga res, en plan, com anem a veure com és la indústria d'altres llocs, i tot. Clar, I el perquè públic. Ara mateix, nosaltres, de moment, ho veurem d'aquí unes hores, però no hem vingut mai a cap concert de la Greta. Exacte, Clar. no t'hem vist mai. Recordem que la gent pot comprar entrades per anar a l'Ambassat encara, Sí, no? no? Encara, Encara pots, Encara pots. podeu, va. Perdó, però A les 6. on estàvem a un festival on tocaves, però no et van veure. Quin era? Com? Al Fòrum. Al Festival B? Ah, al Festival B. Potser. És l'únic que he tocat al Però és fòrum. que no, o sigui. no, crec que no vam anar aquell dia. Ah, no? No, perquè no vam pagar tots els diners per anar tots els dies, o sigui... Vale, Jo vaig vale. anar, és que no me'n recordo, crec que divendres era, o dijous, no Sí, me'n suposo que vam recordo. anar dissabte. Bueno, no això, sé. que no t'hem vist mai en un concert, llavors, què veurem d'aquí unes hores? Acabo de fer l'stage, o sigui, la setmana passada vaig acabar. Ah, sí? Però és el primer, el de l'Ambassat? Sí. Vale. Sí, o sigui, ara suposo que en 10 minuts surto a l'escenari i ja està cagada. Estic molt contenta, en veritat. O sigui, vaig amb uns músics superguais, la veritat. Vas en banda, Sí. Hòstia, Sí. molt bé. Molt guapo. I estic supercontenta, en plan, la baixista és la Georgie, que és de les meves millors amigues, que està també estudiant a l'ESMUC. I després està el Sunsi, que és el guitarrista, que el vaig conèixer al taller, el bateria, que és el bateria i la teclista, que és el Sergi i la Laura, també són de l'ESMUC, que es van conèixer amb la Georgia allà. Llavors mola molt perquè tots tenim quasi la mateixa edat, ens hem conegut com molt per gent propera, saps? I toquen superbé. En plan, no vull crear expectatives, però toquen molt bé i estic molt contenta amb el directe, la veritat. O sigui, mola molt. Estic Són, en contenta. total, quanta gent? O sigui, en total a l'escenari sou? 5. O sigui, jo i 4 músics. Molt bé. Molt bé. Sí. Molt bé, Bueno, molt bé. a veure què passa. Sí. Molarà. Segur. T'ho dic. Sí. Uai, No, no. ja veuràs a usted com estaré jo. Sí. Sempre fem... Aquesta cançó. Que m'agrada, tio. Vale, ja està. La última pregunta que fem a tothom Hòstia, sí. de la tertúlia és 4 grups de la teva vida, grups o artistes. Pots dir qui vulguis. Vale. Potser, 4, potser hauríem d'avisar la gent abans. No, home, no, perquè llavors s'ho pensen massa. Això és veritat. Clar, també és veritat. Ha de ser el primer pensament. Total. Com de la meva vida vaig a dir com gent que m'agrada el que fa i que m'ha agradat en algun moment de la com que no l'escolti molt ara, no? De petita et va marcar molt Clar, tal. com amb 13, 12, òbviament, com a qualsevol xavala de la meva edat aprox, jo crec que la Amy Winehouse, saps, va ser com loco. Molt bé. Ara no l'escolto molt, la veritat, però en aquella època, en concret, va ser com que sonava molt. Al cotxe, als cascos i tal. Després et diria... Realment és raro, però bueno, la màfia de l'amor i tota aquesta gent em va impactar molt. Hòstia, realment. sí, És la que va màfia ser de com... l'amor. Va ser com... No té res a veure amb el que faig jo, però... Però, perdó, la màfia de l'amor se separava de la Purgang? O sigui, eren els mateixos. Però llavors és quan feien reggaeton. Sí, o sigui, realment, la Màfia de l'Amor, quan van començar, només era el Young Beef i el Katie Kane, i després es va unir al Khaled, i la Purgang va ser el primer que va sortir, que eren Bueno, sí, va ser com la H3, reggaetonera, amb no? l'Steve Lin i tota aquesta gent. Sí. També fa uns anys d'això. No? Clar, o sigui, a mi m'havia molt petita, però clar, va ser de repente un univers nou, Clar, saps? clar. Com... Després, òbviament, et diré els Manel, que és el que us anava a dir, com veníem d'escoltar Manel al cotxe i et posen el Young Beef i és com que... de repente és com, uah, saps? En plan... Les dues Catalunyes. Sí, Literal, les dues Catalunyes. I em queda un últim,
A veure, ara mateix, per tot el so de l'EP i tal, et diré que el MacGee, que no sé si sabeu qui és. Però... MacGee? Sí. Com... Mira, com el més que segur que us sona és com tot aquest àlbum que ha fet el Justin Bieber, que va treure, que surt amb un guitarrista. El MacGee... Swag? Sí, pues surt amb un guitarrista molt guai, que és el MacGee, que va treure un àlbum fa 2 anys molt xulo, amb el Dijon, que és un altre artista també. Pues aquesta gent, com aquestes 2 persones en concret, gràcies també com al Martí i el Didac i el Rika, que me'l van ensenyar ell i tal, ha inspirat molt pel so d'aquest àlbum. Llavors et diria aquests 2 també perquè és com... ha sigut perfecte, et pots trobar un nou so. Molt bé. Molt bé. Molt diversos els artistes. Sí, no té a veure una cosa amb l'altra, Està fantàstic. Ràpid, molt bé. I molt ràpid, sí. Hi ha gent que s'ho pensa molt. Ui, es pensa massa. No, aquesta gent no ens agrada. Fem més coses? Va, sí, ara farem un altre tipus de preguntes i ja veuràs, són una mica fumada, però enxufa-li. Enxufa-li, Andrea. Déus i simis, l'únic programa de ràdio que no es fa per la ràdio. De moment. De moment. Aquest moment s'està fent llarg, eh? S'està fent llarg? No, el de la ràdio, dic, que no estem a la ràdio. Ja. El programa. Avui, Greta, l'Albert i jo hem decidit treballar junts, vale? Hem unit forces per fer una secció a 4 mans, que feia temps que no es veia per aquestes contrades. Llavors, Albert, ens pots explicar què farem? Sí, si una cosa defineix a l'espècie humana són les dualitats, no? Com hem vist en el teu EP, per exemple. I aquestes dualitats es multipliquen en el món de l'artista. Clar, Déus i simis també és una dualitat. Quanta veritat i quanta mentida ostentamenta hi ha en la vida de l'artista, en aquest cas en la vida de la Greta, no? Anem a intentar entendre una mica què és l'oro i què és la pena. Ah, vale. Sí, m'agrada. Farem 2 tipus de pregunta per esbrinar-ho. Les preguntes d'oro, que seria com les més superficialitat, ostentamenta, com hem dit. Com de cara en fora. El show-off, no? El show-off una mica. I les preguntes de pena. Que li hem dit pena, però les preguntes de pena serien com la profunditat, l'interior, Introspectives. la psicologia... Exacte. Bueno, ja està, és això, eh? Sí? No hi ha més explicació. Posem una musiqueta tranquil·leta per animar i les fem. Sí. Hòstia. És que ens posem intensos. Però serem molt intensos, eh? Ens posem intensos. Però som tan intensos? Bueno, vale. hi ha preguntes intenses. Anem a mirar-ho. Greta, hola. Et consideres una persona sensible? Ah, vale. Sí. Si la resposta és afirmativa, m'agradaria saber en quins aspectes tu notes més. És a dir, ara estem en el bloc de pena, vale? Vale. Sí. En quines coses notes que estàs més insegura? I amb coses em refereixo, per exemple, o al teu projecte musical, o a l'amor, o alguna cosa molt concreta, tipus quan vas a dormir a una casa desconeguda i et costa més dormir perquè no has estat mai i estàs com nerviós. Sí. Llavors, últimament, què és el que et fa estar més sensiblona? Què fa estar més sensible últimament? Fer-me gran. Ui, és que l'edat pesa. Hòstia, hem tocat en el tema. L'edat pesa, sí. Bueno, no sóc el protagonista. Escoltem què diu la Greta. Ah, d'acord. Sí. No, a veure, tampoc ho he abraçat que flipes, però com aquests canvis de que vas creixent, el teu entorn va creixent i que canvien les coses, però en veritat ho he abraçat bastant, en veritat. Ja no seiem a un barc, no? A un banc. A un banc. Exacte. He barrejat bar i banc. Total. Barc. Sí, això. Això, és Això. això, no? És això. Sí. És que el tema dels bancs era un tema, en una edat, però bueno. Sí. Albert, les preguntes d'oro. Les preguntes d'oro. Si tinguessis, com, no sé, 1 milió d'euros, per exemple, vale? Sí. Et compraries roba tan lletja com la de Gucci? Òbviament. Ah, vale. O sigui, ets aquest tipus de persona, eh? O sigui, Mira, avui no les porto. Portes... No, Tens les unes porto, sabates tio. Gucci? Buah, estan guapíssimes. Després fas una foto, tio, que la poseu. Però Gucci. A veure, sospitós del Vinted. No ho sabem. Quan et van costar? 50 euros. Hòstia, no són Gucci, No. eh? No són Gucci. No. Però Un Gucci molt en concret, no? Com el Gucci que... Però és el 2000 Gucci de euro. les serps? No, No, és un Gucci més... és un Gucci més vintage. Més vintage. Gucci vintage mola més. Sí. Podries fer un rànquing de 3 marques d'aquest tipus? Hòstia. O et fico en un compromís, que només has de respondre. Ai, Hòstia. va, jo què sé, diria Gucci, Dolce Gabbana i Roberto Cavalli. Va, les típiques, no tinc ni puta idea. Té el primer. Ell tampoc. Jo tampoc. A mi m'agrada molt Moncler. Ah, molt Ojo, bé. eh? Que bé, que bé. Ojo. A mi, Balenciaga. Molt bé. Greta, no sé si creus que com a societat tenim un problema amb aquest tema que està una mica de moda, que és el d'haver deixat a unes empreses nord-americanes i xineses controlar les nostres vides i la nostra energia mental a través d'una sèrie de continguts digitals de caire vertical que fan que cap experiència acabi de semblar real i tot estigui fragmentat. Vull dir, Greta,
creus que això de les xarxes socials se nos ha ido de les manos? Totalment. Jo estic molt loca, amb el TikTok, la veritat. Sí, Haig de una baixar. mica també, Ja. M'encanta, tio. Quantes m'encanta. hores al dia? Mira, no ho tinc activat perquè si ho veig ploro, que crec. O sigui, imagina't. Ja. O sigui, no et faria que reduïssis el consum, veure que tens 8 hores allà en un dia? No, ja, potser sí m'aniria bé. Però Durant un rato, li hem després de hi baixar, tornes. Jo estic molt enganxada, tio. De veritat, l'haig És de que està baixar. molt bé. Sí, és el problema. és que està molt bé. Però mires més TikTok que Instagram, eh? Buah, que flipes. Sí, eh? Sí. És que els reels d'Instagram... Perden. perden. En Però, sí, hi ha un problema, perdó. No. Amb les xarxes socials consideres Sí, que tenim un problema? hi ha un problema, com hi ha a un problema. societat. Exacte, totalment. Perfecte. Greta, t'abrumen els continguts que penges tu a les xarxes socials. Aquesta és l'altra cara del tema. El teu feed d'Instagram o els vídeos de TikTok on surts cantant les teves pròpies cançons en playback, per exemple. Vull dir, quin grau d'importància li dones a la teva petjada digital? Molt important, Sent la un petjada digital. sol pro. No, que seria com, no m'importa absolutament res del que es quedi de la meva cara del món de les xarxes. Saps qui és el Sol Pro? Aquest tio que crida molt. Bueno, No. No saps qui és? No. Has de. No. T'enganxaràs. No, és Buah, una Greta. persona que està Ai, no sé qui francament és. malament, no passa res. Seria Sol Pro, que és un tio que està fatal i que diu bajanades. Barbaritats, no? I 110 Florentino Pérez, no? Que estic molt preocupat de tot el que l'ABC diu de mi, no? Hòstia, que Seria com guai. la Exacte. part 10. La niña. La niña. Escala de l'1 al 10. Jo crec que seria... O sigui, que m'importa, no? Sí. Seria top. El que queda allà de tu. O sigui, jo crec que un 8. O sigui, m'importa molt. T'importa molt. Sí, Si li poses atenció a les teves xarxes socials, Sí. O sigui, per això quasi no... O sigui, no penjo moltes coses, saps? Ja. També trobo falta, tio. Abans em donava tot igual, tio. Ja. En plan, ara és com que... No sé, és com que quan deixes de penjar coses, després tu penses molt més, saps? En plan, i, tio, també aquesta penya que tens tan cutre... clar, Uah, Bueno, I no alhora, em deixa, com més exposició tens, també alhora... clar, és ho com... penses més les coses. Clar, no, però... Bueno, és que no vull dir, perquè és que si no la gent ho anirà a buscar, no? Però... Ah, però podem trobar No, oro. no, Podem trobar oro. Oro. No, però saps? Que abans hi havia menys consciència. Saps? I Ah, ara sí, hi ha sí. més i fa ràbia. I sort que ara ja n'hi ha més. No? Sí. Sí, perquè hi ha algunes perles Sí, que la, Sí, gent, sí, que la per- gent no busqui cosa del 2015. Que no vagi cap a baix. No. Ah, porfa, no. Greta, sentir pena és tota una moguda. Sí. En sents molta? No, No? Estem bé, estem sòlids. estem bé. Quin és el moment on estàs més trista? Els diumenges, per exemple? O... Les ressaques, no? Clar, Bueno, tothom, no? Sí, Però... sí. Aquell moment Ah, de... tens moltes ressaques? No tinc moltes, però quan hi ha aquesta ressaca... Les que no duren. és que l'altre dia no em podia moure del sofà. O sigui, no sé què vaig fer. És que aquestes en realitat són les millors ressaques, perquè et fan plantejar-te l'existència. Literal. I que has de sortir a fer una volta perquè et tornes boig. Sí, no, i cau una Sí. fulla i et fa mal al cap. Literal. I l'altra banda de la moneda, no? Greta, l'èxtasi és una moguda. En sents molt d'èxtasi? Quin és el moment on et sents més extasiada? De festa? Extasiada, què vols dir? D'oro, no? D'oro. Que tens èxtasi, no? D'estar eufòric. Exacte. Tio, jo crec que moment... És que jo no ho he vist pels que vagin a l'ambassat. Ah. Hi ha un momentet a vegades al bolo, quan canto Usted, que em tiro al públic, que està molt divertit, la veritat. Tires al públic? No ha de passar sempre, és només quan jo em veig motivada. Clar, i quan veus que la platea t'aguantarà Que tot ho també. o sigui, Si fas el rockstar, m'agafen, Em fan un foradet i jo salto i estic amb la gent saltant, no em tiro. Ah, perquè em fa vale. una por, que vale, soc la típica que em caic. Clar. Home, en algun moment t'has de tirar. No. Quan facin un bolo a Colòmbia, allà, la gent està molt més boja. Literal. Greta, la pena de mort. Hòstia. Quin tema, no? Sí. Parlem. Va, Hòstia. parla. He tingut més converses de les que m'agradaria respecte a aquest tema i sorprèn la quantitat de gent que diu que en determinats casos s'hauria d'aplicar. Llavors, la pregunta és, tu la tornaries a instaurar? Què és aquesta La pena de mort. No. Soc pacífica. Soc molt És la millor resposta que Diré, pots donar. No. Quan has començat a dubtar, la pena de mort, Home. doncs... No, és que estava entenent en plan la pena de la mort. Saps en plan jo? no que et faci la de pena quan es judici, mor algú. No, la la de pena de mort, judici. no. La d'aquest A maten. tallar caps. No, molt bé, és la bona resposta. Sí. Sí. Per Greta, nosaltres, sí. compro oro. Compro oro. Has vist Uau. aquells vídeos de tu oro vale más? Aquests els has Sí. vist? Del tio aquell que diu, hòstia, el pesaje de tal, no sé què, esto es oro... De plata de primera orden i merdes així. Estem fatal. Bé, doncs l'or és un tema també. Quina opinió tens que el Messi, quan va guanyar el Mundial, Sí. regalés iPhones d'or a tots els seus companys de selecció? Això ho va fer? Això ho va fer? Crec que sí. Tu, si al moment que tu tinguis moltes coses, ho donaràs tot als teus amics com fa el Messi?
Tot no, alguna part proporcional de la teva riquesa. T'haig de dir que, esclar que sí, no? No. Sí, o sea, jo què sé, si... Ets de la que convida la gent, tu, quan reps una bona paga? Sí. Hoy por ti, mañana por mí, no? És molt català, això, sí. Sí. No és gens català, això. Sí, perquè tu li dones Molt amb català una és- retribució que... No, por no, mi, però vull dir, mañana com en por plan, mi. pels vale. amics, Fraternitat, sempre aquestes coses, sí. Vale, va. Llavors, per últim, En quin moment estàs ara? moment més pena. O més oro? Moment... Ui. Moment oro, Estàs diré. moment oro? Moment oro? Sí, moment oro. Se't veu, Però no ho se't veu. diguis perquè queda bé, eh? No, moment oro. O sigui, al igual que et diria que quan vaig estar fent el Codo con Codo era moment pena que flipes, saps? I també van haver com treure tot allò. Aquest últim any s'han endreçat moltes coses i estic molt contenta amb tot, com amb la feina, amb la música, amb el meu entorn, així que moment oro que flipes. Perdó, podem repassar, després de l'Ambassador i del Festival Maig, on més toques? Ui. Buf. Bueno, a llocs, Mira, que la gent ho busqui. Aquí, No, vale? no, espera, no. El que sí segur és el Vida, Vale. que al Vida heu de venir, tothom que vagi al Vida i estigui escoltant això, Intentarem venir nosaltres. que m'heu de fer suport, que canto molt tard i A quina hora? Quina hora? a les 2 del matí. Hòstia, quin dia? Sí. Divendres o dissabte? Dissabte. És una bona No, hora, que estic molt contenta, molt Dissabte contenta. està molt bé, Però que jo em dormo a la mínima sempre, o sigui, que no sé què hauré de fer. Bueno, I- Et despertes abans. El Cruïlla també, que això, bé. molta il·lu. I després com festes majors, en plan, és que ara vaig a la festa major a Masnou, de Reus, crec, i alguna més hi ha per allà, però ara m'he oblidat. Hòstia, molt bé. Molt bé. Molt Et contenta. veurem, crec que a tots els festivals intentarem veure't. Sí, perquè estarem allà Que bé, gastant-nos que el bé. sou. Sí, Exacte. exacte. Jo després me'l gasto, també, el que m'acaba. Passem a l'última cosa d'aquest programa, que són les 155 preguntes de que us follin. Va, Vale. és fàcil, ja veuràs. En aquest programa només bevem que us follin. I si no us agrada, Ara ja no. doncs que us follin. No, ara ja no bevem res, tio. Aquesta cervesa ens oferia uns beuratges interessants i uns programes també més interessants encara, Sí. com t'he explicat abans. Llavors, és la 155 i nosaltres tenim 155 preguntes i et demanem que ens diguis 5 números, de l'1 al 155. Comencem pel primer, va. 9. 9. Quin animal et representa? Va, l'hipopòtam, 100%. L'hipopòtam? Sí. Hòstia, Sempre de petita, vull dir, en plan, m'encanten els hipopòtams i de petit, o sigui, els meus amics sempre em diuen de conya que sóc un hipopòtam, en plan, com... és un gran animal, eh? Sí, està L'animal molt que mata més gent a l'Àfrica, Sí? diuen. És Ja, veritat? sempre ho És deien de veritat? petita, jo, ja, però a mi no. Més que el mosquit? Sí, Sí, Sí? és una locura, es veu. Sí, eh? sí. És que el mosquit no ho sé, nois. És Puc que dir, no és una un cosa, animal. puc dir una cosa molt forta que crec que la teva germana també va dir el nou? Pot ser o m'estic inventant? Pot ser. Tant és que de bo mola el t'ho nou. estiguis inventant. Potser Jo crec m'estic que pot inventant. ser, en plan... No sé. Anem a És que veure és un si... molt bon número. A veure, digues un mirarem. altre número. Ai, 32. El Hòstia, 32. bé va dir. Ah, és broma. Sí? No. Quines 3 coses t'enduries a una illa deserta? Uau, Uf, quina pregunta pregunta. trivial. Pregunta trivial, eh? Unes sabates Gucci. Sí, no sé, Gucci, un paquet de tabac, no? I... No, sí, Ja mira, ho tens, eh, això? un metgero, Un metgero Per va fer molt bé. foc. per Molt fer important, però es gasta, però sí. foc. Bueno, sí. No? Sí, sí, sí. sí. Però... Sí. Sí, és veritat. Bueno, però ja aprens a fer foc, no? Ah, exacte, vas aprenent, almenys. I Sí, això no algú- t'ajuda a l'inici algú i fas. després... Va, sí. Tio, està... Bueno, no diré el paquet de tabac, no diré el paquet de tabac. Puc emportar com un Tu també tàper ets a molt menjar. fumona. Sí, no vull dir-ho, que no vull que vegi la meva àvia, que s'enfada. Un tàper de menjar. Un tàper de menjar es pot dir? Sí. No, m'emportaria, realment, en plan, si pogués, m'emportaria com a pack el Martí, el Didac i el Rica, com a pack, com a productors. Vale, em sembla bé. És un pack. Va. Amb el... Vinga, i diré com amb l'equip. Sí, tota la banda, I no? faríem També. Un matxero caribeño. i música, no? Per fer música, no? I un metgero, un paquet de Molt bé. tabac i aquests tres. I a recórrer al canibalisme. Exacte. A veure qui sobreviu. Vale. Hem dit els 3 objectes? Sí, no? Sí. Sí. Vale, tercer número. 30. 30. Diu, Hòstia. auriculars amb Bluetooth o amb cable? No, aquest és molt important, aquesta pregunta. Ostres. Clar, ara ja ningú utilitza cable, quasi. Bueno, Ara torna, Està és que tornant. els de tornant. l'Apple, o sigui, els típics de l'Apple van molt bé, Sí, per lo això baratos diuen. que són, valen 20 euros. O sigui, Els de cable? Sí, En plan, és jo, veritat. ara sí que vaig amb els de, jo vaig amb els de Bluetooth sempre perquè la Irma es va comprar uns i em va donar uns que tenia ja, que són els Marshall, que van superbé. Però, no sé, tio. Com pel dia a dia, de cable. Jo crec que mola més. Hòstia, Però és com per de escoltar- moderno, també. Sí, no? de moderno. Però està bé, Però per escoltar música,
En Bluetooth. Bluetooth. Vale. Molt bé. Quart número? 101. És meu, Marc, si no? És teu, és teu. 101. Uf, si només poguessis escoltar música d'una dècada, de quina dècada seria? Hòstia puta. Hòstia, Clar. és complicada aquesta, eh? Bueno, Ara mateix. clar, per la resta de la teva vida, Has de pensar això. Buah, és aquesta clar, clau. clar. És complicada. Buah, tio, no sé, em pilleu aquí, Jo tiraria per una dècada com més pròxima ara perquè tens més possibilitats d'escoltar música, saps? Que ara sí són dels anys 60. Ah, Sí, que, sí, que hi ha més hi ha més oferta. producció, hi ha més oferta, clar. Ah, clar, i poden haver-hi coses semblants Clar. a les dels anys 60. Exacte, Ah, també. doncs clar, doncs llavors diré com els 2000, T'he ajudat, que aquí sí. ja hi havia una mica de tot. Vale. Clar. Vale, va. Està bé. I el remix dels Beatles, per Exacte. exemple. Clar, ja anem sota jo, no? Vale, doncs sí, Remastered. em quedo amb això. Vale? Quants n'hem fet? 4. Quatre. No? Últim número. 45. 45. Bon número aquest. Crec que no el diu molta gent. No. Quin és el pitjor esport que existeix? Hòstia, quina pregunta, tio. Buah, el pitjor esport que existeix. A veure, tio. Com que... Pensar que tindria claríssima aquesta resposta, perquè hi ha tants esports que em semblen raros. Home, hi ha aquell de tirar el gel que rellisqui. El curling? El curling. Perdona, que el curling és olímpic, Hòstia. Però sembla una puta merda, no? Bueno, no ho sé. A veure, et diria, tio, com es diu el de... No, és que no és el pitjor, perquè en veritat molt el dels globus, les competicions de globus. Però que et fa molta gràcia. Balloon World Challenge. Sí, però això està guapo. No sé si és un esport, en veritat. Quin Bueno, Balloon World Challenge? El de que, l'Ibai? que no caigui. Això? I tu compro. Em sembla bé. Sí, jo què però sé. està guapo, Realment això. hi ha molts esports que em fa... O sigui, m'agrada molt l'esport, però jo que sé, en plan... T'hem pillat aquí, eh? Sí, tio, o sea... No, doncs quin és el teu Què preferit? diria? Si vols. Ah, bueno, és que això no d'esto, però a mi no pillo molt la natació sincronitzada. No l'acabo de... Ja. No m'acaba d'emocionar. Ja. Ja. Va, mira, molt bé. No m'acaba d'emocionar. Exacte. Crec que és la bona resposta. No m'acaba d'emocionar, diré. Bueno, és que això Però va alhora emocions, és interessant veure com aguanten Clar, 2 no, és una minuts locura. de l'aigua. Té un punt molt Aquelles artístic, realment, no? Hòstia, i estan Tots molt els fortes, punts. Clar. Bueno, està molt forta la gent que ho practica, Sí. fins ara. Sí, això és veritat. Com hem acabat aquí, no? Ja. No ho sé. Greta, esperem que hi hagi àlbum de Greta d'aquí poc. Sí. Bueno, no, ara Però no. d'aquí molt, No, d'aquí d'aquí molt. molt. d'aquí molt. 2027? Ui, és llarg, el 2027. Principis 2028? Sí, o sea, sí. 2027. 2027-28. Va, sí. 2027. Esperem que sí. Va, Esperem que sí. Confia en mi. Ens veiem d'aquí unes hores al Ah, sí? Massat. Ara Has de anirem cap marxar allà. corrents, perquè si no... Me'n vaig ja, me'n vaig a cantar. I avisar que aquesta secció de les 155 morirà Sí, d'aquí hem de poc. matar-la ja. Morirà Hem de perquè matar-la. l'hem cremat molt. L'he matat jo, Sí, l'has matat. Bueno, aquesta, No. la temporada que ve ja no la farem. Ja Oh. ens haurem d'inventar alguna altra cosa. Vale, va, ja ho farem. I ens veiem diumenge que ve amb alguna persona Sí, encara no que sabem qui fa és. música, segurament. Vinga. Vinga, adeu. Adeu. Gràcies, adeu.